La esclavitud parece cosa del pasado, pero no lo es. En este mundo hay más de 40 millones de esclavos. Hay diferentes tipos de esclavitud. Trata sexual, servidumbre y trabajo forzoso. Niño soldado y esclavitud doméstica. El día 11 de març es celebra MyFreedomDay. Tothom ha de ser lliure. La llibertat és prendre les nostres decisions sense estar sotmès a una altra persona. Tota persona té dret a ser lliure. Em sento lliure quan puc decidir el que vull fer. Quan puc ser jo mateixa. Quan estic amb els meus amics. Em sento lliure quan vaig al camp. Faig algun esport. Quan som nosaltres mateixes. Tota persona té dret a no ser sotmès a l'esclavitud. Tota persona té dret a l'educació. Ja em sento lliure quan som. Ja em sento lliure quan puc somriure sense mi. Quan els meus amics, familiars i companys m'entenen. Em sento lliure quan tothom em respecta. Quan tenim llibertat d'expressió. My Freedom Day.